Cada docent pot definir els instruments d'avaluació propis de cadascuna de les seves matèries. L'equivalència dels instruments d'avaluació a ClickEdu són els ítems avaluatius dependents. Per donar-los d'alta a la plataforma, els professors han de tenir el permís permetre al professor crear nous ítems avaluatius dependents. Aquest permís es dona de la següent manera: des d'administració, acadèmic, accions, taula de creació i importació d'ítems, seleccionaríem el curs, aniríem a una matèria, per exemple matemàtiques, i des d'aquí activarem aquest permís, permetre al professor crear nous ítems avaluatius dependents. Un cop fet això, si anem com un professor, i anem a les seves matèries, en aquest cas anirem a matemàtiques, clicarem a ítems avaluatius i clicarem a nou ítem. I aquí és on introduirem el nostre instrument d'avaluació, per exemple, un control. Control 1. Posarem un ordre, l'avaluació, i quan indiquem l'avaluació se'ns desplegaran les dimensions i les competències. En aquest cas, l'instrument d'avaluació sempre anirà lligat a les competències. Podrem decidir si volem que estigui vinculat a la competència 1, a la competència 2, a la 3 o a les que vulguem. Un cop fet això, guardarem. En crearem un altre des de nou ítem, llibreta, ordre 2, per exemple, primera avaluació, i el vincularem a les competències que vulguem. En aquest cas, doncs, per exemple, només li vincularem a la competència 2 de la dimensió 6. Guardarem i en farem l'últim. I el vincularem a aquestes dues. Guardem. I ara, si volem veure l'estructura que hem creat, anirem des d'aquí a l'arbre d'ítems i ens trobarem tota l'estructura. Tenim la dimensió 0,6 amb les seves 3 competències i els instruments d'avaluació que hem anat vinculant a aquelles competències que nosaltres volíem.